En el primer vídeo hem vist que a l'hora de decidir si fèiem kicks o triples ens guiàvem per criteris pràctics, que és el que em surt més fàcil, les músiques més lenta o més ràpida, i també per criteris musicals. I hem vist el primer criteri musical, el més important, que és la presència o no de xàgades. El xàgada és un element rítmic que ens empeny, ens porta, ens condueix a fer triples. Però hem posat una cançó en la qual hi havia xàgades i, en canvi, dèiem que ens portava més aviat a fer kicks. Per què? Doncs perquè en la música hi ha altres elements, a banda del xàgada, que empenyen, condueixen a que acabem fent una cosa o l'altra. Aquests altres elements musicals els podríem definir com la sensació rítmica que acaba tenint la cançó. I en el swing hi ha d'alguna manera o altra present en diferents graus o la sensació rítmica de 2 pulsacions o la sensació rítmica de 4 pulsacions, el bum, xic, o el bum, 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 bum. No hi ha possiblement cap cançó en què només hi hagi una sensació rítmica o l'altra. Hi ha una barreja en cada cançó d'una o de l'altra, i en funció de la que predomini, si tendeix més a expressar-nos, a fer-nos sentir una sensació rítmica de 2 pulsacions, doncs tendirem més a anar per aquí, o si predomina més l'altra, acabarem fent l'altra. De fet, si tu mires en una pista de ball la gent que balla una mateixa cançó, veuràs que hi ha una gent que fa kicks i l'altra gent que fa triples. És probable que hi hagi cançons en les quals tothom faci el mateix, però és poc habitual. Per què? Doncs perquè, en el fons, a l'haver-hi una barreja, en funció dels elements que tu et fixis d'aquella música que està sonant, a tu personalment t'acabarà predominant una o l'altra. I això serà diferent amb cada persona, en funció del que t'acabis fixant tu o el que et cridi més l'atenció. Per tant, hi ha una decisió final personal de cadascú de què és el que li sembla que lliga més fer amb una o amb l'altra. Bé, anem a analitzar ara aquest concepte de 2 pulsacions. Què és això de la sensació rítmica de 2 pulsacions? I abans d'entrar en això, hem de repassar molt breument uns conceptes bàsics que necessitem per poder explicar això. Primer, a l'hora de ballar, nosaltres seguim la pulsació de la cançó. Bum, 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 que ens fa fer els nostres passos. Això ho transmet la música i pels músics parlen de pulsació de la mateixa manera que nosaltres parlem de pulsació. Aquest és un concepte comú. Però mentre els músics agrupen aquestes pulsacions, les entenen en grups de 4, nosaltres les entenem en grups de 8. Per què això? Doncs perquè musicalment per ells té sentit aquesta agrupació i la treballen així, però nosaltres des del punt de vista de l'expressió en el ball veiem que les mini-idees que ells expressen no duren 4 pulsacions, en duren 8. I quan nosaltres ballem acabem fent passos que tenen aquesta mini-idea de pas que lliga amb aquesta mini-idea musical de 8 pulsacions. Per això, la majoria dels nostres passos tenen 8 pulsacions. Per què dic això? Doncs perquè en els músics ells sempre parlaran de 4 pulsacions i nosaltres en parlarem de 8. I estem parlant del mateix, l'únic que ells estaran fent servir 2 compassos per explicar una idea i nosaltres estarem utilitzant un 8 per explicar aquesta idea. En la música swing, a les pulsacions que es consideren més fortes, que tenen una mica més d'energia, és pels músics la 1 i la 3, això en diem el temps, i les que són més fluixes musicalment, la pulsació dèbil és la 2 i la 4. Des del punt de vista dels balladors diríem que les fortes són la 1, la 3, la 5 i la 7, i les dèbils la 2, la 4, la 6 i la 8. D'una, les fortes en diem el temps, i de les dèbils en diem el contratemps. La música swing es caracteritza per normalment donar importància, donar més so, donar més presència a la pulsació que normalment la música n'hi dona menys, a la dèbil. I aquesta és una de les característiques importants de la música que veiem. I justament la sensació rítmica de 2 pulsacions utilitza aquesta accentuació, aquest desequilibri entre una pulsació i l'altra, la forta i la dèbil. Si teniu ganes d'aprofundir una mica més en aquest tema del contratemps, us posem un link a la pàgina web de Swing This Music on parlem de tots aquests temes de musicalitat i hi ha una pàgina específica per si voleu més detalls d'això. Bé, doncs, com
es genera aquesta sensació rítmica de dues pulsacions? Aquesta sensació rítmica que la podem dir que seria com de boom-xic, boom-xic. Doncs posant elements diferents amb les pulsacions fortes i posant elements diferents a les pulsacions dèbils, que hi hagi un contrast en la forta i la dèbil. Bum, xic, bum, xic, i que això es vagi repetint una i una altra vegada. Per tant, la sensació rítmica de dues pulsacions diríem que és una sensació rítmica desequilibrada, descompensada, desigual, binària, tensió, relaxació, dieu com vulgueu. Hi ha bum, xic, bum, xic, bum, xic. Els orígens d'aquesta sensació rítmica en la música swing, evidentment la podem lligar amb les bandes militars, amb les bandes d'estil Nova Orleans, on feien servir el bombo i el platet, on feien servir la tuba i el banjo, que generaven aquesta sensació rítmica de bum, xic, bum, xic, bum, xic. Anem a escoltar ara diferents exemples per veure com en la música swing es construeix, es van posant elements que porten aquesta sensació rítmica de dues pulsacions, de bum, xic. I anem a escoltar ara un exemple d'una tuba, que seria l'equivalent al contrabaix amb altres grups musicals, i sentirem com aquesta tuba està tocant a la pulsació forta només. El músic seria 1, 3, 1, 3. Per nosaltres seria 1, 3, 5, 7, 1, 3, 5, 7. Està centrant les seves notes només en les pulsacions fortes. Algunes vegades poso algunes notes entremig, però què fan els altres instruments? Doncs el piano, normalment, per fer aquesta sensació rítmica de dues pulsacions, el que hi fa és una tècnica que es diu l'stride piano, que consisteix en que amb la mà esquerra toca en la pulsació forta una nota greu i en la pulsació dèbil l'acord acompanyant fa bum, xic, bum, xic. I amb la mà dreta hi posarà acompanyaments, melodies, adornaments, el que sigui. Però sentirem el bum, xic, les dues pulsacions, la forta amb una nota greu, al baix, i a la pulsació dèbil, al contratemps, amb l'acord. Anem a veure si ho podem escoltar en aquí. Aquí sentirem un piano com està fent el baix i l'acord, mentre que amb la dreta fa la melodia. Bum, xic, bum, xic. I amb la mà dreta està fent la melodia. Xic, bum, xic. Està fent aquest concepte desequilibrat. Bum, xic, bum, xic, bum, xic, bum, xic, bum, xic, bum, xic. Molt bé, ja tenim un altre instrument que ens fa una pulsació descompensada. Què poden fer els altres instruments? Doncs la guitarra pot imitar una mica aquest concepte de l'stride piano i pot fer-ho de diferents maneres. Una és, per exemple, el que se'n diu el long short, en el qual primer fa una baixada més lenta de les cordes i en la pulsació dèbil la fa més ràpida i més potent. O també pot fer que en la primera pulsació, la pulsació forta, en el temps faci només sonar les cordes greus de la guitarra o del banjo i en la pulsació dèbil del contratemps toqui les cordes agudes per crear també aquesta pulsació desequilibrada binària. Anem a escoltar-ho com ho fa, en aquest cas, una guitarra sola. No ho sentim equilibrat, sentim...
la, va fent aquest comportament binari. Anem a escoltar ara un altre exemple en el qual el que sentirem és un baix que està fent la pulsació forta, el 1, el 3, el 5 i el 7, i un banjo que està marcant les pulsacions dèbils, el contratemps. Banjo. I el baix. 1, 3, 5, 7. 1, 3, 5, 7. El banjo. 2, 4, 6, 8. I el conjunt del que fa el baix amb el que fa el banjo crea aquesta sensació encara més descompensada perquè hi ha dos instruments, en aquest cas, que estan fent aquesta pulsació de sensació rítmica de dues pulsacions. I què hi fa la bateria? Bé, doncs la bateria, si vol contribuir en aquesta sensació rítmica de dues pulsacions, doncs també farà servir sons diferents en les pulsacions fortes i en les pulsacions dèbils. Per exemple, doncs pot estar tocant el bombo en les pulsacions fortes, a l'1 i a 3, o 1, 3, 5, 7, vist des dels músics, i en les pulsacions dèbils, en el contratemps, pot estar tocant la caixa, o pot estar tocant el Charles, o pot estar tocant algun dels platets, o en el cas de que toquen aquests washboards, pot estar tocant un dels platerets, o fent una rascada diferent, marcant també aquesta diferència. Anem a escoltar ara un exemple d'aquesta sensació rítmica de dues pulsacions per la bateria. Aquí comença la introducció, com ens està marcant només el patet. 2, 4, 6, 8. I quan entra la cançó, aquí ara barreja una mica. Sentim sobretot aquí el banjo, que ens marca aquest contratemps. Però veureu com de tant en tant torna a entrar amb el platet. 2, 4, 6, 8. Ja heu vist que en aquesta cançó el mateix instrument, en aquest cas el washboard, hi havia vegades que ens marcava les 4 pulsacions, rascant, i hi havia altres vegades en les quals es dedicava sobretot a marcar el contratemps, la pulsació dèbil, per generar més aquest desequilibri. És important aquest exemple perquè, en el fons, en les músiques hi acaba havent una barreja absoluta de les dues coses. Per què? Perquè si tothom estàs fent 1, 3, 1, 3, o 2, 4, 2, 4 i prou, això sonaria molt mecànic. Necessitem que la música tingui més base. I, per tant, hi haurà, amb cert grau, sempre algun instrument que tota la cançó o en algun moment està posant una sensació rítmica o l'altra per complementar-se. Ja hem dit al començament que en aquelles cançons en les quals la majoria d'elements que nosaltres escoltem acaben fent una sensació rítmica de dues pulsacions, hi posarem kicks. Si la majoria de les coses acaben conduir-nos a una sensació rítmica de 4 pulsacions, hi farem triples. Per què diem que amb la sensació rítmica de dues pulsacions hi posem kicks? Doncs nosaltres pensem que té un sentit molt fàcil d'entendre. La sensació de dues pulsacions també la sentim quan fem kick, perquè és 1, 2, 1, 2. Podríem dir tensió, relaxació, tensió, relaxació, o podríem dir fort, fluix, o patada, descansa. És un concepte de moviment que també és binari, que també té aquesta dualitat, i per tant pensem que és la que lliga a l'hora de sentir kicks. Per sort, moltes de les cançons que són ràpides tenen la sensació rítmica de dues pulsacions i, per tant, lliguen els dos conceptes.
és ràpida i més fàcil fer kicks, i a més té més marcada la sensació rítmica de dues pulsacions i també em porta a fer kicks. Però ens podem trobar amb cançons que són ràpides i que estan marcant la sensació rítmica de 4 pulsacions. I aquí haurem de decidir si ens guiem pels criteris pràctics o ens guiem pels criteris musicals. I perquè us pugueu guiar pels criteris musicals, haureu d'escoltar el proper vídeo, on us explicaré com es construeix aquesta sensació rítmica de 4 pulsacions, el bum, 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 bum.